es produeix amb energies renovables, hi ha unes bateries que hi són, poden ser fixes, però poden ser les del cotxe elèctric, que es poden aprofitar per guardar energia que després podràs fer servir a la casa i després la distribueixes amb una xarxa que tu tens a casa teva.